alegrarme el día. Bienvenidos, buenas tardes a Alégrame el día amb Josep García. I avui anem a parlar de dos westerns amb factura d'aquí. En primer lloc, parlarem d'un dels mestres del western d'aquí del país, en Rafael Romero Marchen, un western que porta per títol Ocaso de un pistolero. A continuació us deixo amb la intro. Com ja hem dit, el caso de un pistolero és un film d'en Rafael Romero Marchen, un director nascut a Madrid i que es va especialitzar en fer pel·lícules de gènere aquí a Espanya. Generalment, bueno, va fer molt espagueti western i un d'aquests espagueti westerns és el caso de un pistolero. Rafael Romero Marchen, juntament amb el seu germà, doncs es distingeix per haver donat vida, per haver creat el personatge de la famosa sèrie Curro Jiménez. Thank you.
Sèrie que va comptar amb una sèrie de capítols que realment van ser molt bons. Pot agradar o no, però va comptar, a part de una bona interpretació dels actors principals, potser en alguns capítols una interpretació potser massa, sobretot per part d'algun actor, potser que ratllava una mica la paròdia, però va haver-hi moments en què tots els personatges que interpretaven la sèrie ho van fer molt bé, i a més ja va haver-hi alguns capítols que avui en dia podrien considerar, si ens estimessin més els productes que fabriquem aquí, podrien considerar de culte totalment, perquè no tota la sèrie, però sí que hi ha alguns capítols que són totalment de culte. Ocaso de un pistolero és una pel·lícula que podem trobar a la plataforma de Filmin, que en el moment que la vaig veure em va agradar molt per diverses raons. En primer lloc, perquè crec que és un producte que se'n surt de la mèdia en el que es refereix a producte Spaghetti Western. Spaghetti Western, un terme que es va acunyar en un principi com una mica de despreci, però que després té un segell propi. Recordem que hi ha pel·lícules del gènere Western, en clau Spaghetti Western, que tenen una gran qualitat. No cal que esmentem a Sergio Leone, que evidentment ja, sinó que hi ha pel·lícules que tenen, potser no la qualitat que arriba a aconseguir en Sergio Leone, que, bueno, no és que fos el mestre de l'Spaghetti Western, és que el Sergio Leone és un mestre del cinema en general. O sigui, jo quan es passa d'una determinada, d'una determinada ratlla, jo crec que podem considerar aquella persona no com especialista d'un gènere, sinó com un mestre del cinema de tots els temps. I Sergio Leone jo el tinc com un mestre del cinema de tots els temps. Ve ser que la seva major part de la filmografia més coneguda o va ser el Spaghetti Western. Doncs El ocaso d'un pistolero és d'aquestes pel·lícules que està per sobre de la mitja de l'Spaghetti Western, de lo que es rodava. És que es va rodar moltíssim. No solament està per sobre de la mitja, sinó que jo crec que és comparable a, o podrien comparar-lo, amb alguns productes, sorgits de Hollywood. No desmereix amb alguns dels westerns que es van fer a Hollywood. No desmereix. Esta és una pel·lícula ben interpretada. Potser sí que li falla, algun lapsus de la història, alguna cosa que veus que hi ha potser una, com una espècie de salt que no acaba d'estar ben explicat, però per norma general el guió està bé, la interpretació està bé. La història és una típica història de pistoler que vol deixar de ser pistoler, però que per A o per B la societat no li deixa. En aquest cas són els matons o els germans que hi ha en un poble que són uns autèntics matons i que són els, com els caciques del poble, per dir-ho d'alguna manera. Tenen atemorit el poble, algo que hem vist en moltes pel·lícules de Hollywood. Jo ara mateix la que em ve a la memòria evidentment és l'home que va matar Liberty Valance. És la que més em ve, perquè aquests germans són una mica de, no sé, Liberty Valance,
de, podríem dir, de d'aquells de los corral, en el serp, els altres, hi havia el serp, hi havia els altres que estaven enfrontats al serp, ara no me'n recordo quins eren, podrien ser aquells també, aquella família que tenien interessos contraposats als erp, que es van enfrentar en el duelo de l'Opcorral, els Clanton, potser, ara no me'n recordo, ben bé, ho buscarem, els Clanton, sí, els Clanton, serien una mica això, no?, aquests bravucons, no?, de taverna, i que fastigueixen la vida del poble. I doncs això fa que aquest home que ha penjat les pistoles doncs les hagi de tornar a agafar. En tot això hi ha una història sobre un nen assassinat, un nen adoptat i un nen que ha de tornar adoptat perquè ha estat robat. És una història que també veiem en els westerns clàssics. Hi ha una mica de tragèdia grega pel mig, allò de el nen raptat a l'enemic i educat per l'enemic, que això és molt de tragèdia clàssica. I el final, doncs, de la història, no podia acabar d'una altra manera, en recorda una mica a Viva Zapata. En recorda una mica a Viva Zapata, no? Perquè, en definitiva, aquest pistoler, que no saben res de la seva vida, o sigui, realment l'únic que sabem és que ha estat un pistoler, un home violent, presumint que ha estat un home violent, i que ha fet de tot, però que ara tracta de reformar-se i de portar una vida amb la seva parella i aquest fill que en un moment donat ha adoptat. I que ha de prendre una altra vegada les armes per defensar els dèbils. Els dèbils, perquè aquests bravucons, evidentment, doncs s'encarreguen de cometre una sèrie de assassinats totalment injustificats en haver portat les coses fins a l'extrem. O sigui que podríem dir que és una pel·lícula típica, molt ben portada, amb unes escenes d'acció molt ben fetes. És una pel·lícula violenta, però curiosament, la violència més que exacerbada la porten els dolents, per dir-ho d'alguna manera. Quan t'esperes que el pistoler aquest, que és una cosa que em va una mica sobtar, no? Quan t'esperes que aquest pistoler doncs es prengui la justícia per la seva mà, perquè ningú vindrà a fer justícia en aquest poble després de l'estallit de violència, doncs resulta que aquest home utilitza poca violència. O sigui, diguem que la venjança no és tot lo violenta que generalment sol ser la venjança a l'espagueti western. És un tipus de venjança més, per dir-ho d'alguna manera, de western tradicional, on no n'hi ha una violència desmesurada. La violència desmesurada l'han fet els germans aquests que són una lacra social. I això em va sobtar moltíssim. Bueno, per això comento la pel·lícula, perquè realment em va agradar i realment jo crec que val la pena de que la comenti i de que la veieu a veure què us sembla. Abans de continuar parlant de la pel·lícula, us deixo amb uns petits fragments d'aquesta. Tira las armas, Dan. Es un consejo. Tendrás que venir a quitármelas. Dan Murphy, vienes de aquí.
Le esperaremos. ¡No te muevas, Dan! ¡Dan! Quieres hacerte el hombrecito delante de ella, ¿eh? Pero si es Charlie Castle. Molestando como siempre, ¿no? ¿Usted qué cree? ¿Me tomen todo? Tendré que darte unos azotes si no te vas. Un momento, héroe. Me he enterado que querías dar unos azotes a Charlie. Acabo de ver a tu chica y a Pat. Me han enseñado su nueva casa. Tengo que decirte la verdad, Alex. La encuentro un poco afeminada. Vamos, que hace vomitar. ¡Quieto, Johnny! ¡Suelta ese arma! Dormirás al fresco. Creo que te sentará bien. ¿Te acuerdas de mí? Nos vimos la última vez, hace mucho tiempo. ¿A qué has venido? A terminar un trabajo que empezó hace 4 años. Habla claro de una vez. Vengo a que liquides una cuenta que tienes pendiente con la ley. ¿Cuándo vendréis a verme, papá? Algo me ataba las manos, pero ese algo acaba de partir en la diligencia. Ahora todo es distinto, díselo. Diles que no se crucen más en mi camino. Este señor se llama Roger. Es el sheriff de aquí. Vivirás con él. Hubiera podido traer un cadáver o el muerto hubiera sido yo, en cuyo caso no estaríamos aquí ninguno de los dos. Es mejor cerrar la cuenta así. Para mí sigue pendiente. Justicia dirá si ha sido o no un asesinato. Yo soy ahora la justicia. Es tu última oportunidad. No trates de enfrentarte de nuevo a la ley. ¡Tira las armas! La pel·lícula està protagonitzada, com era normal en aquells temps, per Craig Hill, que era dels típics actors que corrien pels Estats Units, que no tenien fortuna per allà pels Estats Units i venien aquí a Europa a fer carrera. Crec que composa un bon personatge. La protagonista femenina és Gloria Millan, Maria Fier, que també, com és normal en aquella època, s'americanitza el nom. Molts actors i moltes actrius doncs ho feien per semblar més... per enganyar una mica el públic, no? per semblar americans, no? Per enganyar el mercat, no? Inclús els directors moltes vegades es canviaven el nom. De fet, inclús el Sergio Leone, crec que va ser el seu primer western, que també es va americanitzar el nom. Després ja va aparèixer com a Sergio Leone, no? Altres actors que intervenen? Pues Francisco José Huertos, Carlos Romero Marchán, Piero Luli, Francisco Sanz, Conchita Núñez, Jesús Puente, el nostre benvolgut Jesús Puente, que fa aquí el personatge d'un xèrif, Ralf Aldasore, Jesús Guzmán, són alguns dels actors que intervenen en aquesta,
en aquesta pel·lícula, en aquest ocaso d'un pistolero que jo crec que val la pena de que veieu si us agrada el western. Perquè és una pel·lícula feta aquí i que realment està ben feta. L'altra pel·lícula de la que us vull parlar és La ciutat maldita, de l'any 1978, dirigida per en Juan Bosch, nascut aquí a Catalunya. Juan Bosch, que va dirigir, va fer molt cinema, tant com director com en altres tasques. I en aquest cas, La ciutat maldita, encara que no és una cinta rodona, és una cinta molt apreciable per diversos aspectes que, després del tall que us passaré a comentar. La ciutat maldita, de Juan Bosch, és un llargmetratge, un western, que està conduït com una investigació criminal. De fet, és d'aquelles pel·lícules que està en la frontera entre el que seria western i investigació criminal. Està basat en un relat d'en Dashiell Hammett. I com alguns dels relats del Dashiell Hammett, doncs és una mica confús. Hi ha moments en què no saps qui ha assassinat aquí i per què. Hi ha moments, o sigui, la pel·lícula s'ha de seguir molt bé. Hi ha una mica de confusió en el relat i en els moviments dels personatges. Tot va d'un home que arriba amb una ciutat, un detectiu, a una ciutat que és corrupta, que arriba per acabar amb la corrupció i es troba amb l'assassinat de la persona en la que s'havia de trobar. Tot investigant aquest assassinat, doncs es comencen a succeir una sèrie d'assassinats. Inclús el volen implicar amb ell en algun assassinat, el volen assassinar amb ell mateix, se'n va sortint de tot, i al final, doncs, diguem que tot acaba en una orgia, per dir-ho d'alguna manera, una orgia de mort i sang. Amb uns personatges que en algun moment són propis del cinema negre, com la dama del bordel, la prostituta, el malalt d'aquella malaltia dels pulmons, el malalt de allò que provoca molta tos i que expulsa sang i tot, a l'invàlid, una persona que té una minusvalia, tot un seguit de personatges amb mancances físiques potents. Mancances físiques perquè, bueno, hi ha en algunes novel·les negres en què els personatges, per lo que sigui, avui en dia no sé si seria factible fer-ho, han de tenir mancances. O coix, o sec, o borni, o mut,
o que parla raro, encara que no sigui una mancança, o tendències sexuals que no són ben vistes o no eren ben vistes per la societat del moment, no? Això forma part de la novel·la negra d'un determinat moment. I en aquesta pel·lícula doncs, veiem desfilar tota una sèrie de personatges amb alguna que altra mancança, entre cometes, evidentment. Aquí no dissimula el film, els actors, l'equip, tots són italians, espanyols, no n'hi ha dissimul, no es tracta de buscar, mira, o americanitzar el nom en cap moment. I la pel·lícula, encara i tot la seva confusió, em va agradar molt, perquè jo no sé si buscada o no, però després en parlem del tema, després en parlem. Ara anem a escoltar un altre fragment. La pel·lícula va sobre un personatge fosc, que és l'amo de la ciutat, i que per poder governar la ciutat doncs, ha buscat una sèrie de companyies poc recomanables. I evidentment doncs, hi ha una sèrie de persones que en saben d'aquesta corruptela que es respira en aquesta ciutat i que tenen proves. Hi ha la persona que té proves per empaperar a tots els personatges de la pel·lícula, bueno, tota una història així molt negra en clau de western o un western en clau de negre. I a mi se m'acut, i és el que em va cridar l'atenció, que potser aquesta pel·lícula està rodada al 1978, aquesta pel·lícula d'en Joan Bosch, d'en Juan Bosch, director nascut a Valls, és una metàfora dels extertors del franquisme. O sigui, aquesta ciutat maldita és Espanya, el personatge incapacitat que governa el poble, que és l'amo del poble, per una sèrie de raons, és en Franco, en Francisco Franco, que s'ha envoltat de tota una sèrie de personatges de dubtosa qualitat, però els que necessitava per governar el país, la ciutat. I que ara, per lo que sigui, vol fer una renovació, vol desterrar aquests personatges, però no per desterrar la corrupció, sinó per continuar d'alguna manera manant, perquè continuï el mateix ordre que ell ha imposat. Any 78. Franco ja havia mort, s'havia produït tot el tema de, bueno, de la mort, de la successió,
en la persona del monarca i s'havia iniciat tot el procés de la transició democràtica. A dia d'avui sabem com va estar tota la transició democràtica. Podem discutir si va ser possible fer-ho d'una altra manera o no. Això és discutible, evidentment, com tot. Avui en dia sabem que no va ser una transició neta, sinó que va ser algo de aquellos barros, estos lodos, o estos lodos, aquellos barros, que va ser una cosa més aviat bruta, amb un joc d'interessos pel mig i amb molta gent doncs, intentant no ser jutjada per crims, intentar quedar neta, intentant canviar-ho tot perquè no canviés res. I el valor que li dono a aquest fil d'en Juan Bosch, que és un fil que no està pas malament, força violent, un fil molt nocturn, és el de que per mi és com una espècie de metàfora de lo que estava passant o de lo que estava passant al país, de lo que havia passat en el país i lo que continuava passant en el país en clau western inspirat en un relat d'en Dashiell Hammett. I aquest és el comentari que volia fer entorn a l'Aldea Maldita, que també podeu trobar a Filmin. La podeu veure i, evidentment, comentar-me al correu de la ràdio, comentar-me si esteu d'acord amb les meves paraules o no. O quan surti, evidentment, sempre surt per YouTube, el que aquí expliquem, sempre surt per YouTube, comentar-me si esteu d'acord amb el que estic explicant o no. Us deixo amb un altre tall de La ciutat maldita. Tiene usted que contarme de mi hijo. Soy agente de la Continental Detective Agency, filial de San Francisco. Hace un par de días recibimos un cheque de su hijo y una carta pidiendo que le enviaran un detective para encargarse de un asunto. Yo soy el detective. Había quedado en verme anoche en su casa. Bien, ¿y qué? Mientras le esperaba, su mujer salió un momento y regresó con algo que parecía una mancha de sangre en el vestido y me dijo que su marido no podía recibirme. ¿Está ya en la cárcel? Que yo sepa, no. Entonces, ¿a qué diablos espera? Pruebas. ¿Pruebas? ¿Qué es lo que necesita saber? ¿Por qué iba ella a matarle? ¿Cómo que por qué? Porque es una zorra francesa y porque es... ¡Largo de aquí, estúpido! ¡Fuera! ¿Estaba celosa? Sí, lo estaba. ¿Y tenía motivos? Sí, supongo que los tendría. Yo qué sé, estoy harto de tantas preguntas. ¡Stanley! Déjese de bobadas, no hace falta. Hoy pensaba hablar con su nuera, pero lo he dejado para más tarde, al ver que Max Thaler se me anticipó. ¿Le sugiere algo eso? Sencillamente que fue ella quien lo mató. Dígame, usted utilizó a su hijo contra Thaler, Liu Yard y Peter el finlandés, ¿cierto? ¡Miente usted! El cuento no lo he inventado yo, corre de boca en boca por todo Personville. Buenas noches, señor Wilson. Estaré en el hotel. No me moleste a no ser que se decida a hablar seriamente conmigo. Destacar, finalment, en aquesta pel·lícula, la presència de Diana Loris, una actriu espanyola que va rodar, doncs, bueno, moltes pel·lícules d'aquell moment. Una gran quantitat de films, com per exemple, doncs, Gritos en la noche, Joaquín Murrieta, Rebeldes en Canadà, Verano del 70, La Lozana Andaluza, El Corsario Negro, pel·lícules en què podeu veure La Venganza del Zorro, s'alternen tot tipus de
de gèneres. S'alternen tot tipus de gèneres, d'aventures, d'espagueti western, de terror i més o menys eròtic del cinema de l'època. Placeres culpables, plaers culpables. I sí, amics, sí, tinc un plaer culpable. I és que m'agrada molt la pel·lícula, la cinta d'aventures, La vida d'un lancero bengalí. M'encanta aquesta pel·lícula, m'encanta. És una passada, per mi és una passada de pel·lícula. M'encanta. I per què m'agrada? M'agrada pel ritme, m'agrada per l'actor, per en Gary Cooper, però és un plaer culpable perquè, malauradament, és una pel·lícula colonialista i racista. I, a pesar de tot, doncs m'agrada aquest esperit d'aventura. Inclús és molt insultant aquesta pel·lícula amb la cultura islàmica. És molt insultant. Però aquí tenim un tema. Hem de prohibir aquests productes? No, amics, jo crec que la prohibició no és el camí. El camí és l'educació i el camí és disfrutar, entre cometes, si és que es pot disfrutar de lo bo que aporta aquest tipus de cinema, tot sabent que és un producte amb unes mancances terribles en aquest aspecte de falta d'ètica envers altres cultures, falta de respecte envers l'islamisme i envers altres ètnies. I, bueno, ho reconec, la pel·lícula m'agrada, encara que s'ha quedat molt antiga i molt velleta. Tampoc és que sigui una pel·lícula adalit en els valors que en el moment, doncs, que en el moment eren valors que la societat d'aquell moment occidental recolzava, però també s'ha quedat obsoleta amb això. Però, a pesar de tot, doncs, què li faré? M'agrada. No puc dir altra cosa, m'agrada. I per això és un plaer culpable, perquè m'agrada, ja dic, el to d'aventura, el ben fet que està, però no puc estar d'acord amb el missatge que dona la pel·lícula. Sobretot el missatge més desfasat, no? Més desfasat i més antihumà. De totes maneres, us deixo amb un fragment de La vida d'un lancero bengalí, de Henry Hathaway. The Lives of a Bengal Lancer, starring Gary Cooper in one of his most heroic roles. Colonel knows India, McGregor, you don't. You're right, I don't. I'm just a fool Scotch-Canadian. Came into your outfit to get action. You thought what, Mr. McGregor? That you were going after your son, sir. This incident will not change our plans in any respect. I'd just begun to think I was wrong about you, but I wasn't. You haven't a human bone in your body. There's not a drop of blood in your veins. You're nothing but a... McGregor! So you'll sit here with your regiment while they kill your son by inches. Well, I won't. I'm going after him, whether you like it or not. Chaldi, Chaldi! Hun Tabuza! He left me here, didn't he? He knew what they'd do. He wouldn't come after me, not him. That's why. Little bamboo slivers. But when they're driven under the fingernail and lighted, we find them very effective. I shall proceed first, Mr. McGregor. In the great tradition of Gunga Din and Beau Jest, Gary Cooper stars in The Lives of a Bengal Lancer.
about you. Such a dangerous sport. Promise me to take care. Nonsense. Why, there's no risk at all. The regiment stays here. So you'll sit here with your regiment while they kill your son by inches. Well, I won't. I'm going after him, whether you like it or not. There's been enough thinking and talking, too. I'm going. Are you really now? Look, I don't want any trouble with you, but I'm going. Now, when do we start? What do you mean, we? You're my prisoner, you know. I couldn't let you out of my sight. Bé, amics, ja hem arribat al final del programa. Solament dir-vos que no canvio de sintonia perquè ara ve Ruta 66 i us espero aquí en Alegra'm el dia la setmana que ve, el proper dimarts. I vull acabar aquest programa d'avui amb la cançó o el tema que la meva amiga Denise, gran cantant i col·laboradora del programa, i sobretot col·laboradora en el que sempre envia alguna cançó a l'hora del karaoke, programa conduït en aquesta casa per Carmen Ariza, doncs la meva amiga Denise, doncs amb el tema A pesar de mi. Us agraeixo la vostra atenció. Tú sabías lo que yo sentía, que te amaría toda la vida. Tanto tiempo lo he pasado mal, has dejado una profunda herida. ¿Qué puedo hacer? No sé, no sé. Para evitar que mates el amor que muere en mí cada día. Y no te voy.
Alégrame el día.